Ara estem fent una digitalització d'una peça que ens ha encarregat a l'Ajuntament d'Olot per fer el que és el 3D de la mateixa, o sigui, capturar el que són la geometria i fer una peça en tres dimensions informàticament. La dificultat té molta perquè és una peça de 6 metres de diàmetre. Hi ha moltes superfícies, hi ha moltíssimes superfícies que s'han de capturar per separat i llavors juntar totes les geometries per al final fer un 3D sencer. La problemàtica és que té uns 6 metres de diàmetre i realment és enorme. O sigui, la dificultat més grossa és aquesta. Com tècnica, fent servir un escàner de 3 dimensions, un escàner làser, per capturar les 3 dimensions de la mateixa, i llavors farem servir programes de 3D que farem la geometria inversa. Aquest escàner el que fa és capturar la geometria inversa, o sigui, capturar una peça ja feta, la captura en 3 dimensions, informàticament tenim una geometria amb una qualitat enorme i es pot reproduir en qualsevol moment, en qualsevol tipus de material. Llavors, si la peça, per exemple, li passés qualsevol cosa, doncs se pot replicar idènticament com estava amb el material que el client desitgi. Això se pot passar llavors a peça petita, se pot fer a la mateixa escala que hi ha, o se pot guardar simplement com a arxiu informàtic per tenir un registre de la mateixa. Això ho estem fent molt a museus, que pel problema que hi ha ara de que una peça la puguin robar o puguin passar qualsevol cosa, se fa un arxiu en 3D, se fa una rèplica i llavors la rèplica se posa a l'església o on sigui i l'original se posa al museu directament. I d'aquesta manera sempre hi ha una seguretat de que no es fa malbé una peça antiga i que, a veure, té uns avantatges sobre tot això.